Avui Espanya té, com deia, un dilema de resolució complexa. O repeteix eleccions, amb el risc que els equilibris polítics acabin sent tan fràgils com els d'ara, o pacta amb un partit que manté la legitimitat de l'1 d'octubre. Però per assolir un pacte per a la investidura de Pedro Sánchez s'ha de negociar. I Carles Puigdemont ha fet públiques avui les reclamacions prèvies per començar aquesta negociació. Una llei d'amnistia per als encausats pel procés. A més, el govern ha de reconèixer la legitimitat de l'independentisme. Puigdemont demana també garanties de compliment dels acords. I tot això sense renunciar a la unilateralitat i posant en marxa un mecanisme de mediació. Si hi ha acord, aquest ha de ser un acord històric. Un compromís històric. Un compromís com el que cap règim ni govern espanyol no ha estat capaç de fer realitat. Això és a l'abast del Parlament espanyol a través d'una llei d'amnistia que inclogui l'ampli espectre de la repressió iniciada des d'abans de la consulta del 9 de novembre del 2014. Puigdemont, perseguit per la justícia des del 2017, ha afirmat des de Brussel·les que més enllà d'aquestes condicions hi ha un gran paquet de qüestions materials pendents que s'han de resoldre a Catalunya. Entre elles, el dèficit fiscal de 20.000 milions d'euros, el servei de trens, la sanitat, la manca de competències per atendre la immigració o l'accés a l'habitatge i els sous que es cobren a Catalunya.